Ens trobem a la Masia d'en Cabanyes, seu del Centre d'Interpretació del Romanticisme Manuel de Cabanyes, per parlar-vos de la Núria, filla del pintor Alexandre de Cabanyes, la qual va començar a dibuixar de ben petita, heretant l'esperit artístic de la seva família. Malauradament, la Núria emmalalteix sent molt jove i mor al 1942 amb només 22 anys. La peça que us mostrem es diu Rebetlla, data de l'any 1939 i ens mostra una escena de festa i ball amb figures desdibuixades. És una escena amable i senzilla, molt habitual en les obres de la Núria. Dins del relat de la família i el de la perspectiva de gènere, la Núria simbolitzaria la creativitat i la llibertat de dedicar-se a allò que més li agradava, tal com havien fet els homes de la nissaga anys endarrere, en una època en què les dones estaven limitades al seu paper com a esposes i mares.